Una de les coses principals que em va fer decidir per triar l'Hospital Germans Trias va ser el tipus d'hospital que es tracta. A mi m'interessava un hospital on hi hagués pràcticament de tot, des de la patologia més banal a la patologia més greu, amb una UCI neonatal i amb una UCI pediàtrica. I l'Hospital Germans Trias és un hospital que compleix aquestes característiques. Però, per altra banda, també m'agradava molt que no fos un d'aquests hospitals tan grans, que fos un hospital més de mida mitjana, on el tracte és més de persona a persona i l'ambient és més proper, i crec que això és molt positiu per l'aprenentatge. Una de les coses que més m'ha sorprès del servei de pediatria és l'amplíssima variabilitat del pacient que veus. En la pediatria veus des del recent nascut prematur més petit fins a un noi de 17 anys, que és pràcticament com un adult. I passant per totes aquestes edats, veus una patologia molt diferent en edats molt diferents, i això et dona una visió molt àmplia de la medicina. Un dels motius pels quals jo tornaria a triar l'Hospital Germans Trias per fer la residència és el tema de les rotacions externes. Se'ns permet rotar durant 4 mesos a un hospital de fora diferent al nostre i 2 mesos dins del nostre hospital a una altra especialitat. Aleshores, això et dona un coneixement diferent, una visió diferent, i hi ha altres centres on no et permeten tants mesos fora. Aleshores, el fet a més de poder rotar amb altres especialitats que no són la pediatria dins del nostre hospital permet que fem un vincle amb altres professionals, que això s'arrossega al llarg de la residència. Al llarg de la residència, com és un hospital petit, permet que tinguem molt de contacte amb les altres especialitats, com oftalmologia, otorrino, neurocirurgia, i aleshores tenim un accés a ells molt directe. També una de les coses bones d'aquest hospital per fer la residència és l'entorn. Estem en un paratge preciós, allunyats del centre urbà, i això permet també, a nivell de feina, tenir un ambient més distès. Les instal·lacions de l'hospital també és molt positiu, que són molt noves, i incorpora unes infraestructures que es fan molt agradable a la feina. I també una altra cosa molt positiva d'aquest hospital és que el nou cap d'estudis que tenim està molt implicat en les preocupacions i les necessitats dels residents. Si hagués de dir quin és l'ambient de treball a l'Hospital Germans Trias, diria que és distès però rigorós i familiar però molt professional. Tot i que ens coneixem molt entre els professionals, segueix havent-hi una disciplina molt guiada i seguint els protocols que toca per al maneig dels nostres pacients. Valoro també molt positivament el treball amb l'equip d'infermeria. Hi ha molt bona relació i tenim un contacte dia a dia molt estret per al maneig dels nostres pacients, i això és imprescindible per al bon funcionament de les nostres unitats. També, per acabar, i més específicament en la vida del resident, el que és un punt molt fort en la residència en aquest hospital és la supervisió. No? D'R1 estem supervisats en tot moment pels adjunts, i a poc amb els anys anem adquirint una autonomia molt natural i sense ser forçada. I això fa que nosaltres ens sentim segurs, però tranquils a l'hora de prendre decisions.